Hola, em dic Jordi i sóc guia del Museu de l'Anxovi de la Sal de l'Escala. El museu mostra la història de la pesca i la saló de peix blau des del segle XVI fins a l'actualitat. Us presentem el taller de construcció de barquetes de suro. Bé, començarem pels materials, que seria la peça de suro ja una mica treballada, a totes les vores, i llavors la canya de bambú o de canya americana, que aguanta millor que la del país, però si teniu la del país també, palets de barbacoa, de pinxitos, escuradents rodons, pedrals, que són pedretes que podeu trobar a la platja, corculles, pals de gelat, fils, això és un tall de llençol i una bena. Bé, farem servir aquestes eines, però si no els teniu, heu de consultar amb els pares o els avis, que segurament trobaran o aquestes o similars. Farem servir el filaberquí, la raspa, el serjant, les tisores de podar, unes tisores normals, una llima, un martellet, un paper de vidre, una serra, dos punxons, un de petit i l'altre de més gruixut, una mica de cola i un típex. Un cop tenim la base preparada, i si no podem collar amb el serjant, doncs heu de demanar l'ajuda als pares o als avis perquè us aguantin la barca. I es agafa aquest filaberquí i un cop ho hem marcat, doncs es forada. Foradem guerxo perquè normalment les barques aquestes anaven així inclinades endavant per aprofitar el vent. Si no teniu filaberquí, podeu agafar una barrina la més grossa que tingueu i anar fent forats fins que tingueu així correcte. Bé, ja tenim el foradat fet i el que farem serà agafar la serra i doncs començar a fer els traus, més o menys a una distància de 2 dits de dul, també la part de la proa. Llavors agafarem el típex i marcarem sobretot aquí perquè sapiguem allà on s'ha de posar els fils. Recordaré que el forat del pal no està al mig, sinó que està una mica descentrat i la mida són 4 dits d'adult. I llavors hi posarem el pal del màstil. El pal del màstil, o el pal, això doncs li farem un trau aquí dalt, que equivaldria a la politxa d'una barca normal. I llavors la clavarem tot el bé que puguem. El trau ens ha de quedar en aquesta posició i llavors hi hem de posar uns escuradents per falcar la barca, perquè resulta que el suro, com que és molt versàtil, doncs necessita falcar-lo bé, que això ja passava antigament. Totes les peces eren mòbils i si s'obre escuradents, doncs es retalla. Bé, el pas següent serà agafar la barca que ja d'això i tallar la vela, que seria més o menys la mida de l'eslora. Si la vela us surt més gran, doncs sempre la podeu retallar. I si no, doncs podeu també retallar el pal, però en principi ja, si ho feu a cop d'ull, ja us sortirà bé. La vela, un cop retallada, aquesta forma triangular, doncs amb el boli marcarem allà on volem foradar. Més o menys és una distància de 2 dits de dul. Pam, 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 pam. I també en aquest extrem d'aquí. Agafarem els punxons, agafarem un punxó d'aquests petits, d'aquests de la caixa de costura de la mama, i va molt bé passar així, i també aquí, i llavors passar-hi l'altre, que això és el pitxa-papers del despatx del papa.
Ara ho ensenyem així i llavors tallarem el fil, que és la gansaia. Això ho podreu trobar a les ferreteries, ferreteries com cal, i farem les estisores normals i farem més o menys l'amplada d'una mà. Ja sé que els nens teniu les mans més petites i podeu fer-ho nusos més petits, però els grans hem de fer-ho més gran. Amb el pal de barbacoa, de pinxitos, que pot ser reutilitzat però net, doncs tallarem a mida. Això és l'antena, tallarem a la mida del tram llarg de l'antena i passarem aquests talls que hem vist aquí, que hem tallat, els passarem aquí en aquests traus que hem fet a la vela i els lligarem. Farem uns de mostra. Els nusos tots són senzills perquè ja hi ha cursos per fer nusos de mariners. Doncs fem 2 nusos dobles a cada fil i cada trau, i si se'ns mogués una mica, doncs hi posarem una mica de cola. Hem d'anuar-ho tot al mateix costat, perquè si no ens quedaria molt canviat. Bé, hem hagut de fer alguns traus més i, per tant, per lligar més bé la vela, però els heu de tallar. Els heu de tallar no gaire arran perquè a vegades al remenar la vela es desfà. Per tant, una punta de cola no passa res i ens quedarà fixat molt millor. Bé, un cop tenim la vela així ja instal·lada, doncs tallarem 2 pams de gansaia i els lligarem un amb un extrem de l'antena i l'altre a l'extrem de la vela. Ara retirarem això i tallarem el fil que ha de lligar les veles, la vela. I són 4 pams, 4 pams de dur, i si cal una mica més, i que més o menys agafant-te'l pel mig, així, doncs el posarem allà on hauria d'anar la politxa, veieu? Així, clac. Tombarem la barca i farem un nus senzill que ens servirà per guiar llavors la vela, així. Bé, ara que tenim el nus posat, aquí acoblarem la vela. Més o menys a la meitat de la vela, doncs fem un altre nus senzill. I ja començarem a fixar-ho a la barca. Ja sembla que estigui molt esgavellada, però no. Posarem a la popa i a la proa, a un costat de la proa. Bé, ara posarem els escàlams, que són uns escuradents així tornejats, que ens serviran per collar les veles. Per navegar, la vela està en una altra posició, però ara per tenir de mostra es posa així, i no es tallen fils, sinó que s'emboliquen aquí. S'anuen una mica i ja estarà. Bé, més o menys seria això. I un altre escàlam a l'altre. Aquí on hi ha els escàlams també era un lloc on s'hi posaven els rems, però els rems ara en farem uns i és una cosa molt senzilla.
Es agafen escuradents plans i es talla una punta com si fos la pala. Aquí en tenim un ja tallat, però en tallarem un altre i posarem els rems. Normalment 4, perquè no hi anava gaire gent. A banda i banda. I si no, com que si tenim vent, diguem, vent en popa, doncs els guardem, els rems. També podem posar el timó, que és un tall de gelat, que ja hem tallat, un tall de pal de gelat. El fil que ens sobra aquí, amb un escàlem, el podem posar, podem enrotllar i collar amb una escàlem a dins la barca. Quan veiem les fotos antigues, veiem sempre que les cordes, els caps, estan doncs tots enrotllats, perquè sempre si és a temps a tallar-los, en cas d'emergència. Bé, un cop acabada la base de la barca, doncs ens queda posar-hi complements, pedrals, xarxes, amb una bena, suros i corculles, i després també podem posar un canó, la bandera pirata. Fins aquí el taller d'avui, gràcies i fins aviat.